TV3 presenta... Senyores i senyors, benvinguts a l'apassionant món de l'aigua. Mai ningú s'ha separat o separada, divorciat o divorciada, oi? Hi ha diferents sentits. Mai ningú s'ha parat a pensar què s'hi amaga darrere de l'aigua? Hi ha moltes aigües que tenen doble sentit. O sigui, sentit, doble sentit. Per exemple, aigua clara. Aigua clara, tothom pensa que és aquella aigua que brolla d'un manantial clara, neta i transparent. No, aigua clara és aigua amb ou. Aigua clara d'ou. D'aquí ve l'expressió aigua clara. Aigua amb gas. Aigua amb gas, doncs, és la que normalment veuen els pilots de Fórmula 1, els campionats del món de trial, el Dakar, perquè és aigua accelerada, aigua amb gas. Sí. Tenim un tipus d'aigua que quan la toques, passa la corrent. És l'aigua corrent, clar. Què vol dir? Que és aigua electrificada. Hi ha una definició, doncs, més senzilla, més bàsica de l'aigua corrent, que seria aigua que fa footing. No cal, no. L'aigua corrent és aigua electrificada directament. N'hi ha una, doncs, que en aquests moments es troba a l'estranger, es consumeix molt als Estats Units, New York, Washington, que és l'aigua de basses. Aigua de basses és aquella que es troba estancada i que normalment sempre acaba dient New York, aigua de basses i B3. Bé, després d'aquesta categoria d'aigua hi ha l'aigua de Constitució. Aquesta és la que fan servir, doncs, el govern. Hi ha la de Constitució dèbil i la de Constitució forta. Depèn del tipus de govern que mana en cada moment. Aigua de la mar. Aigua de la mar. És la que consumeixo a casa meva. Sí, la tinc a la nevera. Aigua de la mar. La meva tieta es diu Mar. I llavors sempre que omple la nevera d'aigua dic, porta'm aigua de la mar. És el nom de la meva tieta. És un tipus d'aigua com un altre. Aigua de Rapa. Aquesta és d'una ciutat que es diu Rapa, però és una aigua, doncs, que fa... de Rapa. Aigua de Rapa, així de senzill. El mateix cas és aquella aigua, doncs, de l'Alt Empordà. Hi ha un poble, una població que es diu Roses. És l'aigua de Roses. És l'aigua que prové dels manantials de Roses. També tenim l'aigua del Carme. Abans era una aigua medicinal. La gent se la bevia quan tenia mal de cap. Però l'aigua del Carme és la gent que practiquen aquest tipus de... No sé, qui practica Carme? No sabria ni dir la definició, perquè és com una religió un pic estranya. Doncs aquesta és l'aigua del Carme. Tenim l'aigua dolça. L'aigua dolça és aquella aigua carinyosa. Una aigua que et fa mimitos. Una aigua, doncs, que t'acarona. Que te l'emportaries a dormir. Aquesta és l'aigua dolça. L'aigua salada és tot a l'inrevés. Sí. L'aigua salada és aquella que explica acudits. És aigua simpàtica. Mira que salada és aquesta aigua. Aquest és el tipus d'aigua salada. L'aigua dura. Oh, l'aigua dura! És aquella que no té data de caducitat. Clar, dura, com les piles. Clar, duren. També pot ser, doncs, una aigua forta. Aigua dura, clar. Hi ha un tipus d'aigua que hi voldria fer un incís. És aquella que es consumeix els diumenges, sobretot, en els llocs on hi ha embotellaments. Sí, on hi ha, doncs, embusos amb cotxes. És l'aigua embotellada. És que la cosa està claríssima. Podria anar explicant, tinc com 2.000 o 3.000 definicions d'aigua, però no us vull atabalar més. He d'anar a canviar l'aigua de les olives. Adéu-siau.